Un projecte d'acció comunitària desenvolupat de forma col·laborativa pel Pla d'Inclusió Social de Valls i l'Associació Gairo ha rebut el reconeixement de la Federació Catalana de Municipis i la Fundació Pi i Sunyer. La iniciativa ofereix un espai de trobada i acompanyament entre participants del programa Dones en Xarxa del Consistori Vallenc i infants i joves immigrants no acompanyats, tutelats per l'Associació Gairo. 16 infants i 10 dones immigrants participen d'un projecte que promou activitats conjuntes i que reforça la capacitat d'integració dels dos col·lectius. Treballar amb elles per empoderar-les, per donar-los eines i perquè vagin descobrint que hi ha altres maneres de funcionar i de treballar i tot i mantenir la cultura seva, que és el que s'ha de fer, doncs això és important, no? I com bé deia l'Anna, aquest sortir del centre obert per anar a un altre espai i veure que s'està treballant amb joves que estan fent un funcionament, que fan una sèrie d'activitats, coneixen un funcionament, se senten útils en aquest funcionament i això és bo perquè els hi dona força per poder decidir i poder prendre part en més projectes, no?